La coordinadora per a la salvaguarda del Montseny critica la construcció d'una carretera a la vall on neix el riu Tordera, al cor del Parc Natural del Montseny. La infraestructura costaria uns 300.000 euros, diners que inicialment hauria d'avançar la Generalitat de Catalunya. La nova via intercomunicaria les carreteres de Santa Fe i de Collformic, alhora que s'unirien els hotels de Sant Marçal i de Sant Bernat, els dos de la cadena USA. La coordinadora creu que és una despesa innecessària i critica la construcció de la carretera en ple parc natural. Estem parlant d'un parc natural, d'una reserva de la biosfera, de la zona més protegida d'aquesta reserva, i ens plantegem eh, un ús com si això no fos parc natural, com si fos doncs, qualsevol altre lloc que, que ens plantegem a una carretera per arribar d'aquí d'allà. Si sí, això és un parc natural hauria d'haver una diferència, o s'hauria sigui, d'amimar l'aspecte natural. Fa sis anys que es parla sobre el projecte, aturat per manca de finançament. Ara, tot indica que la construcció de la carretera és imminent.